120 cabres de la raça murciana granadina, doncs que venen fan la transhumància del Baix Camp. És el projecte, aquesta transhumància forma part del projecte Camins de Vida, Transhumància, Territori i Patrimoni, impulsat per l'associació Camí Ramader de la Marina, que també hi van els cavalls, quan és l'època, que acaben a Vilanova cada any, amb l'objectiu de posar en valor l'ofici aquest de pastor que s'està perdent a mica i a veure si així es pot recuperar una mica el tema de la ramaderia extensiva. A nosaltres el que ens interessa molt és reivindicar i conscienciar el dret de pas. Bé, per això el que intenta el Camí Ramader de Marina és animalitzar aquests camins ramaders, com té tota lògica, no? El fet que passin per aquí i que facin tota una ruta per la nostra comarca i pel municipi, doncs per un costat tenen un paper molt rellevant a nivell ambiental perquè fixen l'absorció del carboni atmosfèric, també participen en la reducció de l'erosió, conserven l'aigua, afavoreixen l'activitat microbiana i la incorporació de nutrients a mesura que van fent la seva ruta. Així doncs és una pràctica que malauradament està amb una mica de desús, però que des de Cubelles mirem de donar-li tot el recolzament que podem per mantenir-la viva. També hem coordinat amb la policia, amb el pastor, amb Medi Ambient, hem coordinat entre el regidor i jo mateixa, no? I el servei de neteja, evidentment, que ha d'anar darrere d'elles també, que és una cosa que ningú pensa, no? Tot és fer costar de poble, no?